En Cristian Negre fent un unboxing, doncs no és la primera vegada. Perquè amb en Nacho Mate ja fèiem, alguna vegada, havíem fet els unboxing de les valoracions dels alumnes participants, tots profes, a la formació que hem fet i que hem repetit diverses vegades per l'Institut de Desenvolupament Professional de la Universitat de Barcelona a l'estiu. Una formació de 30 hores que dura molt intensa, una setmana d'aprenentatge basat en jocs i gamificació. I les valoracions finals que fem als alumnes també els fem ludificades, i el que vam fer un parell o tres vegades per motius, no dues vegades si no m'equivoco, doncs és fer un unboxing en directe, és a dir, agafar les valoracions i llegir-ho, fos el que fos, davant d'una càmera i enregistrar-ho. I ara estic fent el següent, perquè he rebut un paquetet que posa Libros, per tant no serà un pernil, serà Libros, i és un llibre que... aquí està, es diu... Desafío en el aula, un manual práctico para llevar los juegos de escape educativos a clase. I si us fixeu, amb els autors, Cristian Negre i Salvador Carrión. Molt bé, doncs és un llibre publicat per Paidós Educación, cosa que m'emociona i em sorprèn encara, perquè quan jo estudiava a la facultat, molts dels llibres que havíem d'adquirir, que consultaven, eren d'això, Paidós. I ara resulta que aquí, al Ment de l'Herenda, un profe de trinxera com en Cristian, juntament amb un altre profe de trinxera de Madrid, que és en Salvador Carrión, doncs som els coautors d'aquest llibre. I també tenim una dotzena de profes més, que han participat, han col·laborat. Perquè aquest llibre té com dues parts. Ostres, és que és xulíssim, eh? Perquè clar, jo l'havia vist en format digital. Sí, és la maqueta esclavada, tio. Que guai, tio. Hi ha com dues parts. Hi ha la part... mira, es marca clarament pel fil dels papers, eh? Aquí, sí. Doncs hi ha la primera part, que és una part, doncs, un fonament més teòric, en el que hi ha, doncs, tots els consells que nosaltres, a partir de la nostra experiència, perquè tots els profes que han participat aquí són profes que, evidentment, tenen experiència, per tant, això no surt no són artifici. Alguns d'ells han llegit els seus noms i són gent super, super professional. Ostres, la primera part és el fonament teòric, i a la segona part hi ha 10 jocs de diferents etapes educatives amb el material que es pot imprimir, es pot descarregar i està preparat per poder reproduir les experiències. Mireu, deixeu-me llegir aquí. A veure, si no recordo malament, al principi hi havia la llista de cracs, profes, professionals que han participat aquí. Tenim a la Jayone Pozuedo, en Javier Barba, en Javier Català, però tots dos ara estan a Madrid, Miguel Ángel Azorín López, en José Pascual Castaño a Girona, en Nacho Mate Puig, que ara està a Vinaròs, en José Luis Redondo Prieto, en Moisés Llorente, l'Albert Parrilla, l'Incombustible Albert Parrilla, Oriol Tutusaus, la Natàlia Lozano i en Jan Gonzalo. Tots aquests profes de diferents etapes educatives que han contribuït amb un dels seus jocs, que fixeu-vos que el material que està preparat està, xulíssim, eh? Preparat per descarregar i utilitzar en un format, tot funciona a la perfecció, perquè ho hem provat 350 vegades. I res, disponible a partir del 15, del 15 d'octubre a les vostres llibreries. I res, aquí hi ha la meva saviesa compartida i la d'en Salva, per suposat.